Molt bon dia i benvinguts a la presentació de l'espectacle El silenci dels telers, que estrenem aquest dimecres 7 d'octubre aquí, al petit escenari del Maldà. Gràcies per acompanyar-nos des de casa. Aquesta nova estrena arriba després de l'èxit rotund de Barbes de Balena, que ha tingut un 100% d'ocupació. Les nostres estimades balenes sempre assolint rècords. Aquesta és la seva quarta temporada aquí al Maldà. Moltes gràcies, balenes, i moltes gràcies, sobretot, a tot el públic que us hi heu pogut acostar. Esperem que l'espectacle sobre la doctora Leu i sobre la memòria de les nostres àvies tingui encara una llarga vida. Estigueu atents per si encara ho podeu veure per gira per Catalunya. I qui sap, més endavant potser en alguna altra sala d'aquí a Barcelona. Al Maldà seguim treballant per tenir un espai segur. Mascaretes obligatòries, 70% d'aforament, ventilació, distància de seguretat entre grups de compra i protocols d'entrada i sortida són mesures que anem aprenent i adaptant cada vespre. Volem garantir que el Maldà és un lloc segur i així ha estat fins ara. I per això no parem i volem recordar que el Maldà aquesta tardor també surt d'aquestes quatre parets i que espectacles com Aquelarre, Les dones sàvies o La mascarada faran gira i segueixen gira per tot Catalunya. Podeu rescatar Les sàvies amb Enric Cambrai i Ricard Ferrer aquest cap de setmana a Caldes de Montbui o a Cabrils, i el cap de setmana vinent a les Franqueses del Vallès. I a principis de novembre podeu trobar Aquelarre de la companyia de Feliuets a Calldetenes i a Castellterçol. I La mascarada dels Pirates Teatre també a Castellterçol. Aquelarre, per cert, torna aquest desembre aquí, al Maldà. I La mascarada passa del Teatre Acadèmia al Teatre Aquitània, on podreu veure a l'abril d'aquesta temporada. Tu hi seràs, oi? Sí, em trobareu allà fent la cerimònia dels aguacàtals i totes les coses serioses i importants que es fan en aquell espectacle. Doncs bé, tota aquesta informació que us estem explicant la podeu trobar a la pàgina web del Maldà, almaldà.cat, i a les xarxes socials del teatre si busqueu Maldà Teatre. Però no és l'única pàgina web que avui us volem fer conèixer. Els últims mesos, les sales de proximitat de la nostra ciutat treballen per engegar iniciatives conjuntes. I un dels resultats és la pàgina web teatredeproximitat.cat, que sota el lema On el teatre batega vol donar a conèixer la programació i les activitats del Teatre Acadèmia, l'Antic Teatre, la Sala Àtrium, la Fènix, la Flyheart, la Badabadoc, el Teatre Tantarantana, la Sala Versus Glòria, el Teatre de la Gleva i el Maldà. Totes juntes per explicar l'experiència única que només es pot viure a les sales petites. Avui volem que conegueu una mica més l'espectacle que ens acompanyarà aquest octubre aquí al Maldà. Bon dia, Maria Caselles. Hola. Com estàs? Les colònies tèxtils arriben a Catalunya a finals del segle XIX. Sí, finals del segle XIX, a la meitat del segle XIX ja van començar a aparèixer algunes d'aquestes colònies i va ser durant tot el segle XX que es van mantenir. Fins més o menys van durar els anys 80, que és quan hi va haver tota la crisi del tèxtil, moltes fàbriques van haver de tancar i llavors també les estructures de les colònies en si van deixar de funcionar. I com funcionaven aquestes colònies tèxtils? Clar, les colònies tèxtils, per dir-ho d'alguna manera, eren com petits pobles que funcionaven de forma independent en ells mateixos, com uns ens, un poble en miniatura vindria a ser. Tu tenies la fàbrica, on els treballadors anaven a treballar, al costat de la fàbrica hi havia uns pisos on vivien aquests treballadors, i llavors tot això estava controlat per l'amo, que és qui havia creat aquesta colònia, que també tenia la seva torre, i des d'allà podia vigilar com anava la feina a la fàbrica, com anava també la vida en els pisos, i a més també hi havia l'església, que tenia molt de poder, que juntament amb l'amo eren els que s'encarregaven una mica de revisar o de, entre cometes, controlar, o no tant entre cometes, controlar la vida d'aquesta gent que estaven vivint allà dins. Clar, aquestes colònies, per aquesta gent els hi va suposar tot un benestar, unes millores de vida, perquè estem parlant de zones on hi havia molta misèria. Aquestes colònies es van situar sobretot a les conques del riu Llobregat, al Ter, zones on en aquell moment bàsicament es vivia de la pagesia, no tenies altra via, però a la vegada, clar, aquest cert benestar també requeria unes limitacions. Si tu vivies a la colònia i per tant havies de fer totes les normes que allà s'imposaven des de
jerarquies de poder que s'havien establert, no? Clar, i m'imagino que hi va haver nens i nenes que van néixer en aquestes colònies que t'hi trobes, no?, sense haver-ho decidit, no? Clar, a més també llavors passava nosaltres una mica el que veiem en l'obra és tota l'evolució de les colònies al llarg del segle XX. Llavors també les condicions laborals van anar evolucionant a mesura que els anys anaven passant, però sí que és veritat que explotació de treball infantil n'hi havia molt i sobretot també moltes nenes que començaven a treballar, però molt petites, estem parlant de 8-9 anys i estaven treballant a les fàbriques. I el procés d'industrialització com va afectar? Clar, a l'haver-hi tot aquest procés d'industrialització que va marcar tant la història de Catalunya, tots aquests treballadors van aconseguir moltes feina, que realment hi va haver molt això, el Catalunya central, aquesta zona, però a la vegada també aquest enriquiment o aquesta manera que la industrialització va aportar tant a la història del país, a canvi de què? De quines vides la gent portava dins d'aquestes estructures, vaja. La Maria és una de les dues actrius del Silenci dels telers, però també és l'impulsora d'aquest projecte. Cada vegada és més habitual veure actrius o actors que tiren endavant els seus espectacles, cosa que abans potser no era tan habitual. Aquí al Maldà tenim bastants exemples, com Rastres d'Argelers, Barbes de Balena o Les dones sàvies i altres. I a tu personalment, què et porta a voler explicar aquesta història? Clar, tot això ve de que jo soc nascuda a Gironella, que Gironella és un poble que té moltes colònies a dins del seu municipi. O sigui, hi ha Viladomiu Nou, Viladomiu Vell, Cal Metre... I és una zona que jo conec particularment perquè, de fet, jo he crescut envoltada d'aquest paisatge tan particular que era la fàbrica, els blocs de pisos, la torre de l'amo, l'església, vull dir que això ho havia vist des de molt petita. I a mi sempre m'havia sobtat aquest paisatge, perquè és un paisatge que contrasta molt amb el paisatge natural del territori, perquè estem parlant del Berguedà, és una terra salvatge, o sigui, un punt feréstega, o sigui, són boscos, no hi ha aquesta cosa tan ordenada i tan establerta que són les colònies. I a mi sempre m'havia sobtat molt tot aquests petits nuclis que apareixien. I a més, clar, després et poses a estudiar, vas a l'institut, t'expliquen la industrialització catalana, t'expliquen què són les colònies, dius, però si jo tot això, aquest patrimoni del que m'estan parlant, el tinc al costat de casa. I jo el que volia fer era parlar de tot aquest univers que per mi havia sigut tan proper i portar-lo al teatre, perquè és com el món en el que jo em moc, no? Era com què puc fer jo perquè tot aquest patrimoni, diguéssim, pugui arribar a la gent a través de les arts escèniques, que són les que jo domino. I volia també parlar una mica de les històries que m'havien explicat. Clar, totes aquestes colònies jo les conec de prop, però a més, la meva mare havia treballat a una fàbrica tèxtil, les meves iaies també, les germanes de les meves iaies també, o sigui, havia sentit un pilot d'històries de com funcionava el món a dins de les colònies, de certes desigualtats, també els beneficis que amb elles els aportaven, i va ser llegint el llibre de l'Assumpta Montellà, que a més eren entrevistes a testimonis de dones que havien treballat i viscut a les colònies, que va ser com això seria un bon punt de partida per a partir d'aquí construir tota aquesta teatralitat i portar-ho cap al teatre. I això per impulsar-ho, per fer de productora de tot això, com ho has portat? Com ho he fet? Que és difícil. Clar, aquí és en plan què fas, no? Perquè per fer tot això necessites un finançament, necessites tota una estructura que jo com a actriu no tenia en aquell moment. Vull dir que durant els 15 anys, 16 que em dedico a la professió, vull dir que sempre normalment ha sigut a través de projectes que t'arriben, no a través d'impulsar-ne. Tot i que hi ha hagut algunes petites coses que ja hem creat, però no en aquest nivell. I llavors és començar a buscar finançament, consolidar-te com a estructura, o sigui, com a autònoma, i envoltar-te d'un equip, que de fet en aquest cas és un equip fabulós, que estic supercontenta amb tota la gent que ha format part de la companyia i que s'ha implicat en aquest projecte. Doncs la Maria va confiar en una dramaturga que aquí al Maldà coneixem bastant bé, que és l'Anna Maria Ricart. Bon dia, Anna Maria. Què tal? Vosaltres dos ja us coneixíeu? Ja havíeu treballat juntes? No, és de primera vegada. Jo la coneixia, evidentment, però no havíem treballat mai juntes i em va sorprendre quan em va trucar per proposar-me aquest projecte. Però m'ha agradat que em truqués sense conèixer. Això està molt bé, va dir que ho fèiem amb tu a cegues, no? Sí, força cegues. I tinc entès que el punt de partida de tot això és un llibre, no? Suposo que la Maria et planteja el llibre o com funciona això? Un llibre que es diu, que és de l'Assumpta Montellà, sí?
Sí. Ella et planteja el llibre, allò, llegeix-t'ho i... Sí, ella em va passar el llibre, que, com deia ella abans, són testimonis, reculls de testimonis de dones que van treballar a les colònies, i a més dones de diferents generacions. I em va dir, llegeix-t'ho, i a partir d'aquí a veure què en podríem fer. I sí, hem agafat aquest llibre de l'Assumpta Montellà com a punt de partida, però també vam anar a fer alguna entrevista a dones ara mateix, hem anat a visitar les colònies, hem fet tot una mica per crear aquesta història. Sí, el llibre és com una inspiració a partir de la qual hem creat l'obra de teatre. I de fet, bàsicament, tot el que s'explica a l'obra apareix en el llibre. Sí. Perquè són coses que elles han viscut i que han viscut en primera persona, de fet. I que d'alguna manera, a veure si ho he entès bé, és com que tu tens moltes ganes de parlar de les colònies, hi ha aquest llibre que és com molt interessant, i a partir d'aquí és camp obert, no? Vull dir, recerca, o sabíeu on volíeu arribar? Era com, a veure què trobem, o... No, ho teníem molt clar, jo crec, el que era, a partir del llibre de l'Assumpta i del que m'explicava la Maria, i ens vam començar a fer la idea de com podria ser l'obra. I llavors, clar, és una història que dura uns 100 anys, i el que vam optar va ser per agafar dues protagonistes, que són la Pilar i la Carme, i fer-les viure aquests 100 anys. I així veiem passar tota la història, de fora com de dins, tant la història amb lletres majúscules com la història en minúscules o les històries en minúscules que són les de les dones de les colònies, que són moltes vegades les que no s'expliquen, les petites històries però que ens diuen molt del món i del temps actual. I per això estem parlant que heu pres com a protagonistes les dones treballadores d'aquestes colònies. Suposo que també perquè d'alguna manera és com, entre aquests testimonis i aquestes peculiaritats, deu ser com un món superinteressant, no? A més, la majoria. Sí, de fet el fet de focalitzar-ho en la dona també era perquè normalment sempre ha estat menys tinguda, diguéssim, quan es parla de la història o quan s'expliquen els grans fets que han marcat el segle XX. I era, parlem d'aquestes dones que van fer possible que la industrialització es dugués a terme. O sigui, les dones que realment treballaven a les fàbriques i que moltes vegades no podien accedir a càrrecs més superiors perquè aquests càrrecs estaven destinats als homes. Però en realitat qui feien anar les màquines a les fàbriques tèxtils eren les dones, perquè eren majoria. Els telers, clar, requereixen uns dits molt menuts, mans molt petites. mans petites, que això ho diem a l'obra, de fet. I clar, amb aquestes mans petites podien passar els dits entre els fils, fer els nusos, unes feines que per això es destinaven a les dones o a les nenes, perquè era molt més fàcil de poder treballar. I a més s'ha explicat aquesta història a nivell econòmic, no? I en canvi hi ha totes aquestes històries de les dones que van treballar i que van patir una mica les característiques de cada moment històric, en elles mateixes, a nivell de sous, a nivell d'això, per exemple, a les fàbriques, qui era l'encarregat, l'amo, o sigui, estaven com manades per homes, però elles eren majoria dones i nenes, i moltes nenes també. Perquè això és el que deies tu, no? Quan tu vas a l'institut i t'expliquen sobre les fàbriques tèxtils, t'ho expliquen des del punt de vista, segurament, dels jefes, dels empresaris, i aquí vosaltres ja marqueu aquesta desigualtat entre els homes que estan en una situació relativament còmoda i les dones que són les que estaven treballant, perquè hi ha molta desigualtat, no? Sí, i donem el punt de vista de les dones, jo crec que aquí això és bonic, donem el punt de vista de les dones sobre aquell món, i com elles veien l'amo, com elles veien l'encarregat, com elles veien la seva feina, les desigualtats, i hem volgut donar són dos personatges que tenen un caràcter diferent, perquè hi havia gent, com deia abans la Maria, que defensava les colònies, perquè és veritat que van ajudar en una època de molta misèria, i hi havia qui les criticava perquè era explotació pura i dura. Llavors hem volgut donar aquests dos caràcters als personatges, i elles són dues dones, la Pilar i la Carme, les de l'obra, però en el fons són les veus, per elles fem passar les veus de moltíssimes dones que van viure, treballar i morir a les colònies tèxtils. I per explicar tota aquesta història han confiat la direcció a Ferran Utzet, que el tenim aquí. Bon dia, Ferran. Bon dia, hola. Molt bé. Doncs, a veure, el Ferran has trepitjat aquest teatre bastantes vegades, però aquesta és la primera vegada que dirigeixes un espectacle aquí, no? Exacte, sí, amb molta il·lusió de poder-ho fer, la veritat és que sí.
I també és la primera vegada que treballes amb l'Anna Maria Ricart, També és la primera com a vegada. dramaturga. Sí, i la veritat és que ha estat un plaer molt gran, ens hem entès molt, ella ha proposat un text doncs, una gran força poètica, molt carregat també de la intencionalitat política en realitat, i que ha estat un procés molt bonic de trobar la manera d'escenificar-lo. Perquè tu arribes en el projecte que et proposen la direcció i la dramatúrgia està en procés o ja estava acabada? Sí, no, la Maria em va oferir la possibilitat de dirigir el treball quan tot just estava arrencant les primeres converses i de fet vam fer diverses reunions abans que l'Anna Maria digués vale, jo amb això ja veig cap on va, ja m'hi puc posar a treballar, però vam parlar-ne molt, vam anar a visitar algunes colònies, vam anar... Sí, vas formar part de tot això que han explicat. Sí, el sento molt meu el projecte i em fa molt feliç de participar-hi. Penso que la Maria ha fet una tasca molt bonica, aquesta qüestió d'aixecar produccions, doncs crec que és molt admirable i em fa molt feliç haver-hi pogut participar. I a les notes del director, tu et preguntes per què aquestes treballadores de la fàbrica no es rebel·laven contra la desigualtat. Heu trobat alguna resposta? Sí, jo crec que n'hi ha diverses. La primera i la més immediata és que rebel·lar-se no és gens fàcil, i menys quan l'opressor, diguem, crea unes condicions satisfactòries on la vida és possible i on la felicitat també és possible. Una de les qüestions que primer ens sobtava quan entrevistàvem a les treballadores de les colònies i llegíem els testimonis de l'Assumpta Montellà és que la majoria de treballadores no recordaven d'una manera negativa aquesta vivència, sinó que la recordaven amb una certa felicitat. I l'ecosistema de la colònia funcionava. Estava enormement controlat pels poders fàctics, no? Pel capellà, pels mestres, hi havia la torre de l'amo, la desigualtat era enorme, però donava un context en el qual la vida era possible en una època, sobretot a principis de segle, però també després de la postguerra, on la vida, l'altra vida que esperava per aquestes treballadores era encara més bèstia, segurament, no? Vull dir que la vida a una masia del Berguedà, doncs... No hi havia tantes lleis i a la vegada era més Sí. complicada, no? Clar, era també molt salvatge, molt dura, la mortalitat infantil devia ser terrible, la salubritat era molt dur, no hi havia menjar, no hi havia... I en canvi la colònia era un món que funcionava, no? I potser, de fet, la pregunta és un punt de partida i després un va avançant i es pregunta, bueno, és que en realitat nosaltres també som conscients que vivim en un món terriblement desigual, on els opressors, doncs, on el dueño d'Amazon guanya cada dia milers de milions, i tampoc no ens rebel·lem del tot contra aquesta estructura que sabem que és injusta, perquè a la vegada també sabem, i això segurament és humà, que hi ha unes possibilitats, no? de supervivència i de felicitat en aquest context. Això no treu que siguem conscients i que haguem d'ensenyar que és injusta perquè cada cop ho sigui menys, no? Segurament. I llavors, tota aquesta història i totes aquestes preguntes, com les poses en escena? És a dir, quin ha estat el procés i com ho has volgut fer? Sí. Ho heu volgut fer, vaja. Bé, el text de l'Anna Maria doncs, proposa aquest trànsit temporal de gairebé 100 anys amb dos personatges que van encadenant diferents històries, diferents situacions, i el que pensàvem també pensant que vindríem a representar Torquil Maldà era que era interessant una escenografia que aboqués la dimensió de miniatura. Jo crec que és molt interessant fixar-se en la possibilitat metafòrica d'aquest petit món, no? I llavors per això de seguida se'ns va acudir de fer una obra que no tingués elements físics, utilitzés els recursos de la mímica per fer que l'obra passés al cap dels espectadors d'alguna manera i sense reforçar ni caracteritzar els personatges, i que en canvi sí que hi hagués present de manera gairebé constant aquesta maqueta, aquesta miniatura de la colònia, per d'una banda reforçar aquesta dimensió de dir si tu et mires les colònies penses que és molt estrany que no rebel·lessin, si les mires podem pensar que nosaltres també vivim en una colònia, no tèxtil sinó global, i llavors aquesta cosa de miniatura és com molt interessant, no?, per fer l'extrapolació, i de l'altra també per recordar un record d'infància que per mi les colònies sempre eren uns llocs que havia des dels autobusos, no sé per què, el recordo veient, no?, la meva mare és d'Olot i anant per allà cap a les carreteres que portaven per allà,
també hi ha moltes colònies tèxtils al voltant del Ter, a prop de Ripoll, i sempre les veia des de dalt, les veia com petites, no? Veia una mena de clots i veia les fàbriques allà i sempre em preguntava què eren aquests edificis que sempre havia vist abandonats, no? I que semblaven tan durs. I llavors aquesta sensació jo crec que forma part de l'imaginari de moltes persones, no? El record de tota la colònia. I llavors hem anat a buscar una mica aquesta idea de la miniatura i de la vegada, a partir del text de l'Anna Maria, proposa tantes situacions diferents que és molt més ric fer que passi a la imaginació de l'espectador, no? Que d'alguna manera les col·loqui els personatges en els racons d'aquelles fàbriques de la que ensenyem la maqueta. Molt bé. Doncs en aquest espectacle hi ha una altra actriu, perquè són dues actrius, i ella és l'Andrea Portella, no? Sí, ara parlarem una mica amb l'Andrea, perquè... Hola, és la... Tu com vas arribar en aquest projecte? Jo, doncs, mira, els coneixia més o menys a tots, havíem treballat junts d'alguna manera o altra, i de sobte un dia la Maria em va trucar i em va explicar que hi havia aquest projecte en marxa, de què anava, em va explicar el tema, i em va semblar fantàstic, la veritat. Llavors... Un sí a la primera. Sí, no vaig dubtar. Em vaig llançar a treballar amb aquest equipàs, que sabia que estaria ben acompanyada, i a més he descobert moltes coses de les colònies, de la història de Catalunya, i ha sigut molt interessant. Vosaltres havíeu d'estrenar aquí a Maldà, però ja heu fet bolos ara. O sigui, com han anat aquests bolos que heu fet? Quina és la sensació que teniu amb el públic? Jo crec que han anat molt bé. Bueno, queda malament dir-ho, però és veritat, crec que han anat molt bé. Malament no, queda fantàstic. Sí, vam estrenar a Manresa, al Cursal, a la Sala Gran, i hi havia pràcticament entrades exhaurides dintre de les restriccions Covid i tot això, i va anar molt bé perquè la gent va reaccionar molt i el feedback que vam rebre després, tant al Cursal com també vam anar a Santa Maria d'Oló, en un espai que l'han adaptat però que era una antiga fàbrica tèxtil on hi havia els telers i tot això. Llavors era fantàstic poder reproduir aquesta obra a l'espai original, on havien passat totes les històries que expliquem. I llavors el feedback que vam rebre tant d'un lloc com l'altre jo crec que va ser meravellós, perquè tant la gent que va veure reflectida les seves vides o les dels seus familiars allà, com la gent que no, però que de cop descobria o redescobria parts de la història de Catalunya i del nostre patrimoni, doncs estaven molt, molt contents i clar, nosaltres, no sé, pell de gallina. Clar, és que trobar-te amb algú que ha viscut el que tu estàs intentant explicar ha de ser... Clar, i que ho reconeixen, no? Que dius, vale, ho hem explicat bé, perquè ho reconeixen com aquell record que tenen, no? Que ells han viscut allò que estan veient. Això és fantàstic. I aquí al Maldà, mentre estigueu fent funcions, teniu 3 col·loquis postfunció. Sí. Me'n parleu una mica i tempteu una mica al públic que vinguin en aquests col·loquis. Sí, en tenim 3, exacte, són els 3 primers diumenges, que vindrà l'Assumpta Montellà, que és l'autora del llibre del que ens hem inspirat, diguéssim. Això serà el primer diumenge. El segon vindrà la Rosa Serra, que la Rosa Serra és una historiadora superespecialista i molt experta en tot el món de les colònies. Fa poc va treure un llibre, fa poc, l'any passat, que passa que amb tot això del Covid sembla que sigui, però no fa tant, o sigui, va treure un llibre que es diu 150 anys d'història al llarg de les colònies, juntament amb... està escrit amb l'Albert Balcells, em sembla que és... Ara no recordo l'altre autor. Són 2 autors que parlen de tot aquest món i que parlen de les colònies tèxtils. I això serà el segon diumenge, la Rosa Serra. I l'últim col·loqui que tindrem serà amb el Sergi Serra, que també és historiador, i que, encara que es digui Serra, no som parents, però sí que és expert també en tot el món de les colònies. És historiador i també coneix de prop tot aquest món. Perquè tot això dels col·loquis sempre és superinteressant, no? Tant per vosaltres com per la gent que explica, com per el públic que sempre pot... Sí, és que a més és un tema que passa, que et dona ganes de... Vull dir que si el coneixes ja és, doncs, hem vist la nostra realitat i ens hi hem aproximat. Però si no, et dona molta curiositat d'entendre una mica més tot aquest món. O sigui, un cop has vist l'obra dius, però realment això, o sigui, l'encarregat, el mossèn, els diferents personatges que van apareixent, et donen ganes de conèixer i de saber una mica més sobre totes aquestes estructures, de fet. Sí, de fet, a part dels col·loquis, també tenim una exposició, més que una exposició, és com una mostra de fotografies, per dir-ho d'una manera, que il·lustren tot el procés de creació de l'espectacle. O sigui, quan vam anar a fer les entrevistes, que abans dèiem amb l'Anna Maria, que vam anar a parlar amb testimonis, amb dones que havien treballat i viscut a les colònies, va venir també la Clàudia Portús, que és qui ens ha fet
la imatge gràfica, les fotos de l'espectacle, i també va il·lustrar aquestes entrevistes que fèiem amb aquests testimonis. També quan vam anar a visitar tots la colònia tèxtil també va venir. Tenim imatges de tot el procés de creació. I aquestes imatges les hem recollit en aquesta exposició, mostra d'imatges, que sempre està al hall dels teatres on anem a actuar. I aquí al Moldà també el tindrem, aquí al vestíbul. És una bona manera d'empapar-se una mica de tot el tema, no? Sí. Molt bé, doncs val la pena recordar que amb la reducció d'aforament queden ja... No és que en quedin, és que n'hi ha molt poques d'entrades a la venda, així que cal que comenceu a comprar-les des de ja amb antelació, si no us voleu quedar sense veure el silenci dels telers. I ja que hi som, recordem també que si teniu previst venir a més d'un espectacle aquesta temporada, que segur que sí, us surt molt a compte comprar-vos un abonament. N'hi ha per tots els gustos, la T4 i la T10, amb 4 o 10 entrades per qualsevol espectacle, i la T-temporada per veure'ls tots. Ara que parlem de veure, és que hi ha una cosa que fa molta ràbia, perquè quan ets actriu o actor, sempre et diuen, ets actriu, tu, doncs fes un monòleg, no? O canta'm una cançó. I dius, ostres, ara mateix... I ara penso, doncs, els puc demanar el mateix als del Silenci dels Telers? Per què no ens feu algun tastet, alguna escena, perquè la gent vulgui venir? Sí, és que ja que... No sé. Bueno, sí, Bueno, vaig més que les altres, però sí. Podem fer al principi. No, així ens dona... La venda, per arrencar. Sí, no? Bueno, aquest allí és... Jo m'acomiado allò... Sí, però... Sí, que explicaven... Ai, tinc nervis ara. Què? Això també passava, a les colònies, i com accident, i moltes coses. Sí, i de fet deien que si alguna família estava malalta o així, es pagava molt, s'hi pagava els metges i tot, vull dir que estaven molt ben acompanyats. O que si algú necessitava feina, també, que si algú vol venir a treballar, que l'amo n'hi donava. I què més deien? Deien allò de... que si algú es quedava vídua, en aquest cas, clar, que es dones, que l'amo s'hi donava més. No s'estava tan malament. Vull dir que està bé, no?, tenir algú així que et protegeixi. No sé. No, és que de fet encara hi ha dones que quan parles amb elles defensen la colònia i la recorden com si fos una etapa feliç de la seva vida. I això no és el meu cas. No, jo anar a la colònia era la trampa de l'empresari. Vine, que aquí tindràs menjar, vine, aquí tindràs casa, vine, que jo et donaré. Només la incultura ens fa caure en la trampa. Bueno, i la necessitat, sí, però mentrestant l'amo va fent fortuna i fa créixer la diferència perquè no l'atrapem mai. Parles massa. Tu també, i no et dic res. No sé què us podem explicar, que us pot interessar. No res, no suposo. Ja. A mi és que no he vist... No parlo tu. A mi és que no hi havia... No, totes tenien les seves coses. Quines ganes de sentir tot el que ens han... Després de sentir tot el que ens han explicat i de veure aquest petit fragment de l'espectacle, de veure ja el silenci dels telers. Així que ja ho sabeu, des d'aquest dimecres 7 d'octubre fins al diumenge 1 de novembre, de dimarts a diumenge, aquí, al Maldà. Seguim oferint-vos històries de prop. Moltes gràcies per ser-hi i sobretot moltes gràcies a tots els espectadors i espectadores que ja teniu entrades per venir a veure el silenci dels telers. Moltes gràcies per donar suport a la cultura i en especial a les sales de teatre de proximitat en aquests temps tan difícils. Omplim els teatres i salvem les arts en viu. A reveure!